Va, veniu amb mi, sisplau. Papá, no compres mai pipa. No compres mai pipa. Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Estem a la recta final del curs. Aquesta setmana fem les audicions, les terceres audicions del curs, per tancar-lo i per recollir una mica el que hem fet durant l'any. I és una oportunitat molt gran per enfrontar-se amb la por, amb el monstre de la por de tocar en directe, perquè és molt difícil tocar en directe, ho sabeu, no? I aquí té molta por, hem hagut de fer un concurs per veure qui tocava primer i sort que hi ha hagut voluntaris que han dit valentes i valents. L'única manera de superar aquestes situacions que ens porten com susto és fent-ho. Només fent-ho se supera, i els que sou de teatre ho sabeu. Si no es fa, no se supera, no s'aprèn. En canvi, el gran aprenentatge de superar la por és sortir i fer-ho. I això fa créixer les persones i els nens. O sigui, el que feu de fer música als vostres fills i filles és de les coses més maques que podeu fer per això, per aprendre habilitats i capacitats i autosuperació. Bueno, ja està. M'agrada molt explicar coses, mira, la cosa docent. L'Isaac Coll, profe de guitarra i de baix, i baixista de la Judit, els que el coneixeu. Tenim la sort de tenir-lo aquí, no ho dic mai, és la primera vegada que ho he dit. Mai abans que treballa amb nosaltres. Perquè és que hi ha el Jaume de la ràdio, hi ha gent del poble que també la coneixen, bueno, el poble crec que la coneixen tots. I després aquí tenim el David, que és un històric professor de combo i de saxo, que fa una bona feina, fa discos, també fa molts concerts, i ja tenim professors que tenen una trajectòria concertística i de bolos molt guai, molt bons i millors persones. Vale, doncs dit tot això, anem a l'important, que és ara sortirem a tocar el més tranquil·les i tranquils possible, a dir, mira, veieu, tot és família, o sigui, no hi ha perill, no hi ha aquí cap tigre que se'ns menjarà, o sigui, estigueu tranquil·les. La por és molt mental, bàsicament. I començarà la Super Carlota, que s'ha ofert de ser la primera, o sigui, un fort aplaudiment, Carlota de Cera. Què tocaràs de l'home? Ho dic jo, un preludi de Henry Bellini, del segle XVIII, no ho sembla, però és una obra antiga. Ara el canvi de registre amb el Bruno Nogales a la guitarra. Saludem, que anem a tocar. Sí,
Però, sí, com molts, com molts. Però hem pogut muntar una peça que segur que la gent més gran la deixareu un gust. Es diu Spider. No, perquè sigui gran, perquè això és la unitat de fabricació. Però les que som ja més grandetes.
germanes lletera. I són nenes que si... Bueno, la Carlota estudia bastant, però si estudiessin totes molt, bueno, Déu-n'hi-do. Hi ha famílies, tenim famílies senceres, és molt bonic. Vale, qui més? Ara li toca al Joan Masenello, ho dic bé? Joan Masenello, però dic bé el teu nom? Sí? I el Joan Huguet, val? A la guitarra i al baix, baix i guitarra? Sí. Baix i guitarra, molt bé. Ara que ho fan tots molt bé, jo que sí. Encara som joves aquí, Encara som joves. Sí, no sabem quina que una que es diu Smile, que el cantava el Martin Cole. Jo pensava que no. No sé si una mica és alta. Val, i ara per acabar la festa, estem fent sessions molt contentes, que està molt bé. Tenim el Jan Cabot, que el vam tenir des de ben petit, tocant el saxo, s'ha fet molt gran, ha anat a l'Arbuc, ha fet sonologia i ha tornat. Més o menys has fet això, no? I el també. Sí, bueno, potser m'he equivocat en el recorregut amb alguna cosa. I el tenim aquí, tornant a tocar el saxo amb nosaltres. A la punt del taller. Vale, doncs us tocaré un blues de Bob Mixer.
superbé. Acabem el curs avui, bueno, vosaltres amb les classes d'instrument avui, però ve la festa major. Disfruteu-la moltíssim i ens hi trobareu en bastants dies fent bastantes coses. O sigui que sigueu molt feliços i bona revetlla. Gràcies.